Bona tarda, gairebé bon vespre a tothom. Antoni Llimona, que és de Vilassar de Dalt, jo de Mataró, per tant, de la comarca del Maresme. Per cert, que el Maresme, la mesura de superfície per la terra agrícola, és la quartera. Fa gràcia el de la plaça de la quartera, també. Nosaltres vam ser molts anys, i som encara, a nivell comarcal, a la Unió de Pagesos de Catalunya, havíem participat molt per tot Catalunya, voltant el territori mil vegades cada any. Ara ens centrem sindicalment al Maresme, però a partir de la consulta d'Arenys de Munt, us en recordeu? Aquella que els falangistes l'havien de rebentar i no sé quantes coses més, i finalment van sortir amb la cua entre cames. Doncs a partir d'aleshores ja vam començar a donar tombs pels pobles, procurant que fossin pobles encara vius, amb pagesos, actius, i perquè dèiem llavors explicar què significava el dret a decidir. Havia arrencat, repeteixo, d'Arenys de Munt, té molt mèrit el que van fer aquells companys, però és que allò va ser un desencadenant, però les coses ja es van començar a precipitar des d'aleshores, no? I van voltar tot el territori de cap a cap. Més endavant, ja en el marc, en el si de l'Assemblea Nacional Catalana, vam constituir una sectorial, n'hi ha més, eh? Una sectorial Pagesos per la Independència. Perquè ens semblava que el model de país, i per tant, en el cas nostre, el model de política agrària, no havíem d'esperar explicar-lo quan fóssim independents, sinó fer-ho abans. Fer-ho abans també per motivar la gent, per interessar a la gent i fer-los veure que una veritable política agrària d'estructures, no allò que és competència de la Unió Europea, sinó allò que és competència encara avui dels Estats membres, la modernització, la recerca, la incorporació de joves, l'assessorament tècnic a la pagesia, tot això, que és competència, insisteixo, dels Estats membres, en aquest model autonòmic és molt difícil d'exercir. Si són qüestions menors, des de Madrid, no, des de l'Estat, no et diuen res. Però quan són qüestions importants, van al Tribunal Constitucional, ja ho sabeu, no? Per exemple, una cosa important en aquest país, si volem garantir la continuïtat generacional, evitar l'especulació del sòl, doncs hauria de ser aconseguir per llei, això no pot ser per decret, ha de ser una llei que sortís del Parlament, un sistema semblant al francès. França, que també és un país capitalista, en canvi, a partir d'un pacte que hi va haver entre els sindicats quan estaven mobilitzats en peu de guerra, estic parlant del final de la Quarta República i començament de la Cinquena, o sigui, finals dels anys 50, si els que sou més grans recordareu que les grans tracturades les van inventar ells, no nosaltres. Nosaltres, 20 anys més tard, vam copiar-los, no? Doncs, en peu de guerra, van tenir prou força perquè amb el primer govern de la Cinquena República, que com recordareu, el presidia un general de Gaulle, que no, els generals, els militars no acostumen a ser d'esquerres, precisament. Més aviat són de dretes i a vegades, en el cas d'aquest país, d'extrema dreta. Van tenir prou força com per aconseguir reunir-se amb el ministre d'Agricultura i pactar un seguit de mesures, moltes. No les explicaré perquè hi estaria un quart d'hora. Però una d'elles, molt important, la terra és una eina de treball, serveix per treballar-la i fer-la produir, i la terra ha d'estar a mans dels pagesos. I per tant, no s'hi pot especular. Està molt bé. Han passat 55 o 57 anys, hi ha hagut governs de dretes de tots colors a França, i aquesta llei no s'ha tocat. Perquè, com va dir el general de Gaulle parlant amb el seu ministre Edgar Pisaní, d'aquesta llei, abans de passar-la al Congrés dels Diputats, què van fer? Doncs, com que era un govern de concentració, abans de passar-ho a votació,
el president va voler parlar-ho sol amb el seu ministre d'Agricultura. I quan el ministre d'Agricultura, un intel·lectual que encara és viu amb 96 anys i que encara no fa gaire va escriure un llibre sobre agricultura i més coses, doncs quan va veure que estava molt ben enfocat, no únicament per la pagesia, sinó pel conjunt del país, De Gaulle va dir endavant. I endavant volia dir que l'endemà es podia aprovar perquè en el govern hi participaven ministres de tots els partits polítics. Era un govern de concentració. I es va aprovar, i encara és vigent. I a França, un jove que es vulgui incorporar i no tingui terra, però que tingui els estudis reglats que marca la llei, doncs allà li és fàcil. Aquí, almenys a la meva comarca, és materialment impossible, perquè la terra no és per treballar-la, sinó per especular-hi. I això que pot semblar que sigui un problema només al Maresme, perquè tenim una pressió urbanística de la Gran Barcelona, les urbanitzacions, les grans obres, inversions de tota mena, etc., també és un problema al Priorat. I també és un problema al Pirineu, a les comarques del Pirineu. Hi ha una escola de pastors que va sortir de la iniciativa privada que està formant pastors, molts d'ells de procedència urbana, però que un cop formats, el problema són les pastures. Les pastures són de gent que fa anys i panys que ja no viu allà dalt, que en tot cas hi van a l'estiu o no, i que llavors doncs, manca terra per pasturar els ramats. O sigui, és un problema general de tot el país. Si l'actual Parlament Autonòmic se li hagués hagut, a nosaltres ja no se'ns ha acudit mai plantejar-ho, explicar-ho sí, però plantejar-ho perquè ho tiressin endavant per aconseguir una llei, no, perquè sabíem perfectament que l'endemà aquesta llei anava de pet al Tribunal Constitucional. Són raons que anem donant per fer veure a la gent que l'actual model no té sortida, no té solució. I no és un problema del PP sol. En el model d'estat coincideixen bàsicament PP, PSOE, els de socialistes ja ho podrien treure, PSOE i els que faltava, els catalans, els ciutadans. Clar, aquests van d'acord al 100%. És que fixeu-vos ara amb el conflicte que tenen amb el caso català. Van d'acord en tot i per tot. Per tant, pensar que aquest país pot evolucionar, que el que diuen els socialistes de l'Estat federal, tot això és possible, això és enganyar-nos miserablement. Ells saben perfectament que no és impossible. Si aquí la qüestió és conservar la poltrona, val, ho podem entendre, però que ho diguin en tot cas, no? Per tant, no canviarà res de res a dins i només queda una solució, que és el divorci. I aquesta solució, per sort, ara no cal aplicar-la a canonades com al segle XIX. Per sort, ara ho podem fer pacíficament i democràticament. I això, aquest és el missatge que s'està donant permanentment arreu del país des de l'inici de la consulta d'Arenys de Munt i des de molt abans. Si no, llegim. Hi ha molta literatura escrita, hi ha molts historiadors a Catalunya, per sort, no? I estem així. Nosaltres creiem que també en aquestes xerrades que anem a fer arreu, que la qüestió és contrarrestar amb arguments la campanya de la por. Ja no dic de la por i dels insults i més... No, la por. La por. Recordo quan vam decidir constituir aquesta sectorial pagesa, Pagesos per la Independència, que ja us podeu imaginar que hi són tota la gent de la Unió de Pagesos. És lògic, no?, que sigui així. Va ser arran de la setmana de la Fira de Sant Miquel, que serà aviat, quan vam saber, pels mitjans de comunicació, que la senyora que manava aleshores el PP de Catalunya, la reina de la Camarga, no? Però això va venir després. Això va venir després, el de la Camarga. Ho havia passat abans, però es va saber després. Va fer una roda de premsa a Lleida, aprofitant la benentesa
de la Fira de Sant Miquel. I va dir, doncs, els tòpics i les mentides de sempre, que amb una Catalunya independent, primer, els jubilats, que també voten, els jubilats no cobrien les pensions, no? Com si la caixa de les pensions estés molt sanejada, que és un dir. I després es va posar amb el tema dels ajuts de la PAC, que aquí no sabeu què és, i el Maresme tampoc, perquè la vinya no en rep, però que són aquells ajuts que es van pactar després del tancament del GATT. Sabeu que a partir dels acords del GATT, la Unió Europea, llavors ja es començava a dir, la Unió Europea es veia obligada a anar reduint els aranzels proteccionistes fins a arribar a preus de mercat mundial. Clar, a preus de mercat mundial, amb la productivitat que tenim aquí i les explotacions agrícoles, sobretot en conreus extensius, massa petites, poc dimensionades, les feia inviable. El tancament de l'acord del GATT els feia inviables. I llavors, doncs, mira, doncs, van establir uns ajuts compensatoris per compensar la pèrdua de renda. Clar, hauria estat bé, en tot cas, també ens n'hauria tocat el Maresme, que aquests ajuts fossin per tots els sectors. Per la vinya també, però per l'horta que tenim allà també. Però no va ser així, va ser aquells sectors de producció que ja estaven, en certa manera, intervinguts durant la PAC que s'havia establert en el Tractat de Roma i que va funcionar fins la reforma que es va començar a aplicar el 1992. Per tant, és clar, aquests ajuts els paga íntegrament Brussel·les. La senyora, aquest, és un dir això, la senyora va dir que tothom, tots els pagesos perdríem aquests ajuts, com si tots els pagesos cobréssim aquests ajuts. No va venir el Maresme a explicar això, el Baix Llobregat tampoc, el Priorat tampoc, perquè els pagesos s'haurien fotut un tip de riure, però es tractava de provocar por. I a Lleida, a les comarques de Lleida, hi ha molt cereal, hi ha molta lleguminosa, hi ha blat de moro, etc., i que són sectors subvencionats. Va. Nosaltres com ho contrarrestem, això? Amb més demagògia? No. Amb més mentides? No cal. Primer, reconeixem que amb la independència, d'entrada, quedarem fora de la Unió Europea perquè hi haurà el veto de l'Estat espanyol. I com que l'admissió d'un nou membre s'ha de fer per unanimitat, no per majoria, per unanimitat, només que un sol estat. Mira el que ha fet l'Estat espanyol amb Kosovo, no? No reconeix a Kosovo i, per tant, davant la Unió Europea, vetar la seva integració a la Unió. Bé, tot això nosaltres no ho neguem pas, diem que sí, que passarà. Però que com que som un país que ara, com a país, ja paguem a la Unió, a través de l'Estat, evidentment, paguem a la Unió més del que rebem, però molt més, tres vegades més. Doncs com que això, mentre quedem fora, no ho haurem de pagar, tindrem diners de sobres pels pagesos i per qui convingui. I quan arribi el moment de negociar l'ingrés, evidentment es faran sumes i restes, com en qualsevol negociació, i això és el que passarà. Per tant, home, un cara a cara amb la senyora Camacho fora divertit. Massa al·licient no el tindria, però vaja, no ho fa. Ni ella, ni en Millo, ni tota aquesta patuleia, no ho fan. Debats públics, cara a cara, defensant, amb arguments, no amb demagògia, mentides i amenaces. Amb arguments, no ho fan ni ho faran. Però bé, això és el que tenim. Tenim més coses que ens afecten a tots, a pagesos i no pagesos. Tenim la caverna política, evidentment, que abans era el PP, pràcticament, ara és el PP i Ciutadans, que són la seva carossa, però a més el PSOE. Tenim tres formacions polítiques importants, amb molts diputats a Madrid, que formen part de la caverna. Tenim la caverna mediàtica. Ostres, avui em deien que han fet saltar en Maruenda. En Maruenda és un pàjaro que va de català per la vida, que surt a les tertúlies de l'emissora dels bisbes i altres, i que a més era director d'un diari de Madrid. Val, recordo
una vegada una tertúlia amb la Mònica Terribas, quan la Mònica no era coneguda, al Canal 33, a les 12 de la nit, per parlar de si en democràcia, en els estats democràtics, tenia sentit que hi haguessin, que existissin grups de pressió social. Sindicats, associacions de veïns, ecologistes, Déu i sa mare. I ell, rotundament que no, que ja es anava a votar cada 4 anys i que, per tant, ja no calia, no? L'altre era jo, defensant el contrari, però no us ho explico. Però em vaig fer un tip de riure i ara m'ha fet molta gràcia. Aquest paio és dels que aquí té un discurs i a Madrid en té un altre. Clar, això també ho té l'Albert Rivera, també ho tenen alguns populars, i ja no diem els socialistes, que ja no saben on caurà morts. Bé, hem de fer entendre a la gent i convèncer-la de que les pensions estan garantides, els ajuts també, i que aquests ajuts per anar bé s'haurien de replantejar. Però, esclar, és que en aquesta campanya, en aquest moment que estem, ja no gosem tocar el tema del sí o no a la Unió Europea. Perquè, esclar, jo conec molt bé Noruega, perquè allà hi ha pagesos, i cada cop que s'ha fet un referèndum ha sortit que no. Per què? Perquè ells tenen una política agrària molt diferent d'aquesta europea que dona diners a qui no els necessita. Allà justament el que garanteixen és la renda dels pagesos, dels pescadors, perquè no abandonin el territori, perquè no abandonin el nord del país, que quedaria desertitzat. I per això els garanteixen la renda amb una fórmula molt justa i molt fàcil de calcular. Bé, això és el que tenim, però de moment aquest tema no toca, ara no toca. En tot cas, quan siguem independents ja ho debatarem. Però en canvi, parlar del model de política agrària, que nosaltres diem que ha de ser cada vegada més parlar de política alimentària, perquè al capdavall els pagesos produïm aliments per vendre'ls. Per tant, la política agrària tradicional, que era una entesa o una negociació o un conflicte entre pagesos i administracions, avui ja no es pot plantejar en aquests termes. La política alimentària ha d'interessar a tothom. I d'aquesta manera, nosaltres, que som 4 gats, que hem quedat 4 gats en el territori, que no tenim pes polític ni pes social, per més que hi ha capacitat d'organitzar tracturades i grans manifestacions, però al fer-nos a l'hora d'anar a votar tothom compta, i el vot dels pagesos no decideix res. Només penseu una cosa, la importància que pugui tenir el vot dels pagesos aquí al Priorat durant la República. La circumscripció electoral no era la província, era el partit judicial, per tant era molt petita i tothom sabia a qui votava. I els pagesos, que ara no arribem a l'1% de la població activa, aleshores eren més d'un 30%. Per tant, el vot dels pagesos era determinant per aconseguir un acte de diputat. Avui aquesta força no la tenim. Per tant, què fem quan anem a Gràcia, quan anem a qualsevol barriada de Barcelona i de Mataró també, a parlar d'aquestes qüestions? El primer que diem és, a veure, democràticament, el model alimentari l'hem de decidir entre tots, no únicament els pagesos. I el model alimentari vol dir decidir què volem menjar. Si l'alimentació ha de ser ecològica, cada cop més ecològica o biodinàmica, o ha de continuar sent una alimentació amb pesticides, finalitzadors, hormones i antibiòtics, no? I esclar, això és el que ha d'orientar la nova política agrària. Si decidim entre tots que volem menjar bé i volem menjar sa, i amb això també es rebaixarà la despesa hospitalària, ostres, tindrem molta força, perquè llavors no serem 4 gats, no serem l'1%, serem el 95, el 97, el 98% del total de la població. I llavors sí que tindrem un pes polític per aconseguir aquestes transformacions que el país necessita. Acabo dient que una altra cosa que repetim molt és que la independència no és una finalitat, no és el cap d'un carrer. La independència és una eina, és un instrument, és un mitjà que ha de servir per canviar les coses.
i per canviar-ne moltes. En el terreny econòmic, en el terreny social, professional, etc. I per tant, aquesta eina ben utilitzada pot ser molt útil. Si mantenim la subordinació a l'estat espanyol, un estat que més ja ha demostrat durant segles com les gasta, doncs no en sortirem mai. I com que a nosaltres ens agrada el país, en el cas nostre, l'agricultura, el territori, el medi ambient, doncs estem engrescats, estem il·lusionats i tenim la plena certesa de que si guanyem aquest referèndum ens en podrem sortir. I ens en podrem sortir per aconseguir un país més lliure, més just i sobretot molt més solidari. Gràcies.